Mi nombre és Nico. Em dic Llorenç Segarra. Hola, sóc la Montse. Ángel del Prado Jurado. Cristina Serrat. Alfred. Ángel, ¿tú sabes el nombre de tu enfermera? La enfermera que me lleva se llama Georgina Serra. Es Mariajo. Hola, Teresa Vigorra. Es la Georgina. Ana. Georgina. ¿Me cuentas alguna anécdota con Mariajo que recuerdes? Una en particular fue el día de mi cumpleaños, que fue hace dos meses. Y la verdad es que entré aquí y dije, ay, es mi cumpleaños. Y en un segundo lo montaron todo y yo no me lo esperaba para nada. Que són una canya, que m'agraden molt i que jo, a partir de la meva enfermedad, m'he enamorat del cos d'infermeria. Siempre te trata con un cariño excepcional, ¿no? Ens expliquem pues, com han anat els viatges, com està la família, com en trobo jo. Fa 7 anys em van fer una punció a la pleura per treure'm el teixit, per analitzar el teixit. Aquella infermera, no me'n recordo com es diu, però estava estirat amb una camilla. La doctora em va dir, ara et punxaré, et faré mal perquè tinc de treure el teixit. I en aquell mateix moment l'infermera em va començar a acariciar i vaig acabar plorant. Vull dir que... ¿Qué mensaje darías a las nuevas enfermeras que vienen a San Pau este viernes? Bueno, que tendrán unas grandes maestras. Els pacients agraïm sumament a la dedicació i a l'esforç que estan fent per tots nosaltres. Sigueu benvingudes totes vosaltres. Que bienvenidas, que seguro que la vais a hacer genial, que aquí todos son magníficos y os lo vais a pasar súper bien entre todas. Además, hay muy buen rollo. Yo os diría que estiguin molt pendentes de les veteranes, que escoltin el que realment els diuen, perquè realment són molt, molt, molt agradables. Sàpiguen que es posen al millor lloc del país.